El vam començar el projecte i el més divertit del projecte va ser començar a decidir quin projecte fèiem, això. Perquè no en teníem cap. I això va ser el que vam decidir entre tots. I la veritat és que quedava com... El tema de Smart City quedava com una cosa bastant difuminada, perquè deies, bueno, aviam què farem. Vam decidir de fer-ho en quatre parts perquè fos transportable, vam decidir de fer quatre compostures diferents, cartó, fusta, peces reciclades d'ordinador, paper, i després doncs, com ho uníem i com connectàvem tot el que volíem fer, que fes aquesta llum que aquí que semblava que no podria ser, que vam dir, Esteve? Sí. Que vam dir, això com ho podem fer? I aquí va ser difícil, perquè veus, que detectés i no detectés quan hi havia... Va ser divertit. La veritat és que és un dels projectes que ens han passat bé, no? Sí, la verdad que sí. Hemos tenido algunas dificultades de conexión, sobre todo cuando, para que pasara la energía de un módulo a otro, fue el problema más gordo que hemos tenido, creo. El problema de los anclajes para que pasara la electricidad. Sí, porque en un principio se había hablado de que las conexiones hicieran transmisión por ellos mismos por mediación de unos imanes, que no nos dio resultado, puesto que como en sí las maderas prácticamente, o sea, los módulos no están completamente a cuadras, no pegaban bien. Entonces tuvimos que buscar otro sistema de otro anclaje estilo pinza. Estilo pinza, te explico, son como unos cojinetes de nylon. Entonces lo que... partimos de la base de que una vez que estuviesen anclados hiciera contacto. Le puse unos tornillitos para adentro, pero nos dimos cuenta que estaba fracasando porque unas veces hacía contacto y otras veces no. No obstante, Miguel dijo, oye, si le quitamos los rodamientos de nylon, puede que haga contacto. Lo estuvimos probando, hicimos las conexiones con los cables y a la vista está que ahora funciona todo estupendamente. Bueno, llega aquí, casi. No, més cap allà, tens que dir... Ara funciona tot. Va ser molt divertit, perquè el tema de les faroles també va portar la seva història. Perquè, esclar, són canyes de veure els suquets. Luego lo que nos fue también un poquitín de difícil fue que Frederic y yo nos marchamos un día a Barcelona a ver si conseguíamos muñequitos en miniatura. Sí. Y aquello fuimos más bien a ver la catedral, que no a buscar muñecos, porque no encontrábamos muñecos por ningún sitio. Porque coincidía amb la fira de Santa Llúcia. I no va passar bé. También, gracias a los compañeros de aquí de Citilà, que tienen una impresora 3D, nos han podido proporcionar los columpios, como bien podéis ver por aquí. Tenemos el tobogán, los camiones de la basura. El camió de les escombraries, que també, doncs, aquest és el seu aparcament. Y lo que a mí me gustaría, y no dejar de lado, porque es un punto muy importante, la cabeza pensante de este proyecto, el profesor José, porque sin él no hubiese sido posible este proyecto, porque nosotros muy bien podemos hacer casitas de papel, podemos poner con silicona la farola, pintarlas con spray, como veis que están de color gris, el Miguel tuvo también muy buena idea en pintar las casitas de madera con pintura, pero lo que eran las conexiones, por mediación de Arduino es... Arduino, sí. ¿Sí o no? Sí, sí. ¿Lo digo bien? Placa Arduino. Si no hubiese sido por José, no lo hubiésemos podido llevar a cabo porque nuestros conocimientos no dan para tanto. Y sobre todo la programación del Scratch y todo eso también era más complicado que nosotros no... Claro. Nosotros sabíamos el que volíem fer, però, per exemple, que hi havia uns sensors que detectaven que s'obria, nosaltres això no ho coneixíem. No sabíem que... Sabíem que es podia programar les coses perquè amb l'Arduino ja tenim... No experiència en fer-ho, però sí que sabem de les possibilitats que dona l'Arduino. Però sí que va ser divertit perquè, clar, i el tema dels leds, posar un led a dintre d'una palleta de beure't una Coca-Cola, pues té el seu encant, i aquest és el resultat. I el dia que vam trobar-nos, que les connexions que són com aquells enclatges d'armari, que quan es tanca la porta sí, queda enganxat amb un imant, doncs la veritat és que fins que no hem descobrit que era tan senzill com treure la qüestió de plàstic i goma, i això va passar un dia ja a l'hora de marxar. A l'hora de marxar, sí. I vam trobar que... Sí. Ja està, va ser fantàstic. Bueno, i també ja tenim els displays, una altra cosa que també, que tampoc coneixíem.
I aquí el, les tapadores del display també estan fetes en 3D, que l'amic Tirs aquí ens va fer uns treballs... Una virgueria va fer. Uns treballs de... I sí, el funcionament del display, no? Que tu, doncs, quan marxa un cotxe, i si se'n van dos, doncs detecta quants aparcaments queden lliures. Sí, de ciutats intel·ligents que algun dia seran tan intel·ligents que se'ns menjaran. Sí. I no podrem fer el que voldrem, perquè la, sí, la mateixa organització ens farà anar on tant ells manin. Aquest és el perill, eh? Que l'ordinador mani més que nosaltres. Però bueno. I de nivell d'energia no... La muntanya de cartó se li ocurrió a Frederic i la hizo toda bonita, eh? Sí. Muy chula. Ah, la muntanya, sí. Bueno, la vaig veure amb una maqueta que vaig veure a Olot. I vaig dir, mira, ja sé com fer una muntanya. I va estar. Sí. I l'energia, Esteban, l'energia. Sí. No, ja puc dir-ho tu, si això. No, que això és una placa que en realitat és un carregador de telèfon solar. Que ho hem aprofitat i acomodat de manera que ens dona suficient energia per fer funcionament de tot. I realment que és una placa solar, que és l'energia, es representa que això és l'energia solar, allà tenim l'energia eòlica, les dues energies que s'empren aquí, també. El que faltava era el Godzilla.